Juan José Illanes, el president del tribunal que jutja el cas de Corrupció Nos, serà el número 1 a les llistes del Congrés per Podem Balears als propers comicis electorals. Ho ha anunciat avui a hora baixa Alberto Jarabo, secretari general de Podem a les Balears, minuts abans de registrar l'audiència provincial, la llista de candidats al Congrés i al Senat. Es una pieza clave para obtener un buen resultado electoral, pero sobre todo en este esfuerzo que hemos hecho desde Podemos para atraer a personas relevantes de la sociedad civil que se incorporan a este proyecto, que se han dado cuenta de que hay que ser valiente y que hay que dar un paso al frente para modificar todas esas estructuras que se han ido deteriorando en la sociedad española. Illanes ha estat el magistrat que ha jutjat i sentenciat casos com el de l'exbalde d'Andratx, Eugenio Hidalgo, per corrupció urbanística, o el regidor de l'Ajuntament de Palma, Rodrigo de Santos, per abusos sexuals. Segons Jarabo, Illanes, juntament amb el jutge Castro, representen la independència judicial. Y jueces como José Castro y Juan Pedro Illanes son algunos de los más dignos representantes de esa independencia y que han sabido mantenerse al margen de las diferentes injerencias políticas y de todo tipo. Per altra part, Jarabo ha desmentit els rumors que apunten Illanes com a segona opció després que el jutge Castro rebutjés la incorporació a les llistes de Podem. El juez Castro no tuvo absolutamente ninguna relación en la incorporación de Juan Pedro Illanes a nuestra candidatura. Juan José Illanes va néixer a Sevilla i ingressar a la carrera judicial l'any 1989 i durant aquest temps ha passat pels jutjats de Sevilla, Barcelona i Palma. Divendres va presentar l'excedència al Consell General del Poder Judicial i serà la setmana que ve quan es ratificarà la seva candidatura després que s'hagi aprovat la Comissió Permanent del Poder Judicial que es reuneix cada dijous.